Què passa per la Timonia? Se n'acaba d'anar. Però te m'agradaria surt d'aquí 10 minuts. Faci un dia i compri un bitllet, el tornarà a perdre. Extra de número 2. D'aquí a 10 minuts. No queda temps. Fas així, si veu que si vols que cauen aquí, fas com més poquets. Que se rompen. No queda temps. Atenció, senyors passatgers, el tren amb destinació a l'infinit farà la seva sortida de l'andana 888. Ràpid, ràpid, el tren surt d'aquí un minuts. Quantes vegades? Ràpid, ràpid, el tren surt d'aquí un minut. Atenció, senyors passatgers, el tren amb destinació a l'infinit farà la seva sortida de l'andana 888. Ràpid, ràpid, el tren surt